Venim a donar-vos alguns consells per decidir quina carrera universitària estudiar. Totes les pàgines web, entitats i serveis que us comentem els tindreu a la descripció del vídeo perquè us els pugueu mirar amb calma i tranquil·litat. Saluda els nens. On estan els nens? Busca. Escollir el grau que vols estudiar a l'acabar el batxillerat és una decisió difícil que es pot prendre a partir d'un procés que he distribuït en 4 fases. Primer de tot, t'has de conèixer tu mateix. Sí, ja sé que és lo típic, però és essencial, ho has de fer, no et resisteixis. Per una banda, has de descobrir quins són els teus objectius a la vida i reflexionar sobre el que t'apassiona, allò que t'omple, que et fa sentir realitzat i que et motiva. I per altra banda, has d'identificar les teves habilitats i aptituds, allò que se't dona bé o directament allò en el que ets una puta bèstia, animal. Aquest primer pas és fonamental, però estic segur que és on ens estanquem la majoria d'estudiants, perquè la teoria és molt fàcil i molt maca, però és que tens 17, 18 anys i possiblement no tens ni idea del que vols fer amb la teva vida, o almenys jo amb la teva edat anava perdudíssim. Els que aneu més perduts us poden ser de relativa utilitat els tests d'orientació, que a partir d'una sèrie de preguntes us crearan un perfil personal i us indicaran quines opcions acadèmiques encaixen millor amb la vostra forma de ser i amb els vostres interessos. M'ofego. La Generalitat de Catalunya també té publicada molta informació en matèria d'autoconeixement. Exploreu, petits investigadors, exploreu. Aquells que sigueu de Barcelona, teniu a cada districte un punt Infojove, on podeu sol·licitar assessorament acadèmic de forma totalment gratuïta. I també us podeu adreçar al Centre d'Assessorament Acadèmic per Joves, on us prestaran atenció totalment personalitzada a les vostres necessitats. Sé que hi ha alguns ajuntaments d'altres municipis de Catalunya que també disposen d'aquests serveis d'orientació juvenil. T'has de moure, estàs veient, no? Estàs molt quiet i empanat. En català no existeix aquesta paraula, però és que me la sua molt, però moltíssim. Després de descobrir-te tu mateix, has de conèixer l'entorn, el mercat, saber quines opcions hi ha. Agafa la llista de totes les carreres dels àmbits que t'interessin més i fes una llegida d'absolutament totes, perquè hi ha graus que et poden cridar l'atenció que potser no saps que existeixen. També hauries d'explorar les tipologies dels estudis de grau, perquè no tot és la típica carrera de 4 cursos que l'acabes i obtens una única titulació oficial, sinó que hi ha variants, hi ha mutacions. El següent pas és saber si pots optar a aquestes carreres que t'interessen consultant la seva nota de tall i calculant la teva nota d'admissió quan hagis fet la CL. No m'extendré molt en el tema de notes i ponderacions i càlculs perquè entenc que al col·le us ho expliquen. El següent pas és buscar aquestes carreres que t'interessin a les pàgines web de les unis on es facin i mirar-ho absolutament tot. Preu per crèdit, ubicació de la facultat, horaris, pla d'estudis, pràctiques externes, sortides professionals, etc. És moment d'apropar-te encara més al grau però de forma molt intensa. A Barcelona teniu el Saló de l'Ensenyament, que aquest any 2021 en principi es farà al març. Jo no soc molt fan del Saló, ¿vale? Jo he de ser sincer, a mi el Saló m'agòbia, massa gent, molt xivarri, molt ràpid tot. I amb tants estímuls m'estresso, em col·lapso i no m'entero de res del que em diuen. Però de res, és que no m'entero de res. Però bueno, que aquest any segurament es farà online o amb l'aforament molt reduït, així que no patiu. A part, en el Saló tenen serveis d'orientació i tallers d'autoconeixement molt bons que us poden ser de gran utilitat. Quan tinguis mínimament clar per on tirar, has d'anar sí o sí a les portes obertes del grau. Però molt important, escolta'm, hòstia, que no m'estàs escoltant. Sigues crític amb el que diu el degà, el director, el rector, el professor, da igual, la persona que faci la xerrada, perquè de forma sutil o descarada, arrastrant-se pel terra, t'intentarà convèncer de que escollis la seva universitat com a primera preferència a l'hora de fer la preinscripció. Que no és res dolent, és el seu objectiu, és evident, però vés amb compte perquè es centren molt en el que et posa més calent en aquell moment. L'alta taxa de rendiment i d'inserció laboral i la baixa taxa d'abandonament que té la carrera o la universitat, que repeteixo, són dades bones i totalment certes que han de destacar perquè acrediten la qualitat de la universitat, però vés amb compte perquè et posen molt perro i has de parar atenció a tota la informació que et diguin. Et recomano moltíssim, però vamos, el millor consell que et puc donar, que si hi ha una part de les portes obertes que la fan els alumnes de la carrera, que normalment és quan es fa la roteta per la facultat, els facis preguntes a ells, perquè generalment els estudiants són més transparents i et destacaran les coses bones del grau, que segur que són moltes, però també et desvelaran les dolentes. I has de treure al xaval o a la xavala tota la merda que porta a dintre. Pensa que és un estudiant més, que està fins als ous de la carrera i a sobre acaba de veure una presentació del grau idíl·lica que ha fet el seu professor i se li escaparà algú fijo. I tu has d'estar allà per escoltar-ho, per posar orelleta. No et pots estar distraint amb el paisatge de la uni. Què fas? A sobre és molt enrere, apartadíssim del grup. A mi això dels estudiants cremats em va passar a les portes obertes de comunicació audiovisual d'una universitat que en la presentació del grau ens van dir que l'horari era de matins i després l'alumne / heroi que ens va fer la ruta per les instal·lacions ens va dir que era mentida, que era una patillada increïble, que estaven matí i tarda explotats i que si volíem tenir vida que fugíssim d'allà. Jo estava espantat. I a unes altres portes obertes de també comunicació audiovisual el xaval ens va dir que el material per gravar era una basura del segle III abans de Crist i que les assignatures eren bastant puta merda. Però és que
Aquest ens ho va dir davant del profe. S'ha d'estar cremadíssim, per fer això. Li hauria caure una després, a la Rico, però de cap. I un altre consell també molt important, potser inclús evident. Obre amics o coneguts universitaris per Insta, jo què sé, contactes, et presentes, li dius que t'has estat informant del grau i li fas les preguntes que t'inquietin. Us deixaré a la descripció del vídeo la carrera que jo estic estudiant per si és la mateixa que tu tens pensat fer i si tens algun dubte, tira d'àudio o de textaco per Insta i t'intentaré ajudar en el que pugui. Us animo que també ho feu als universitaris que esteu veient aquest vídeo. Em dic Soni, estic estudiant tercer d'AD a la UB i aquest és el meu Insta. Ens podem ajudar entre tots, no ho veieu? Per acabar, et queda posar-ho tot en una balança. Si necessites ordenar pensaments, t'aniria molt bé apuntar-te en un full els pros i els contres de cada carrera o universitat. Almenys a mi em va servir per establir l'ordre de preferència al fer la preinscripció universitària. Subscriviu-vos, like, comenteu i compartiu aquest vídeo amb els que més ho puguin necessitar, a veure si pots descobrir què t'apassiona i que acabis gaudint de la carrera que acabis estudiant. Mama!